Vale, pues molt bona resa, Maria Calaf. Com reps primer de tot aquest Premi Jonas? Ui, fantàsticament, ja et pots imaginar, no? Els premis sempre són una alegria, no? I el que passa, doncs, és que de vegades alguns tenen valor afegit, no? I en aquest cas és evident perquè, doncs, el que sigui, bueno, una societat, no sigui com la Fundació, no? Però Mare Terra, però després, sobretot, que sigui Tarragona, perquè i la meva vinculació familiar amb Tarragona, doncs, sí, és des de sempre, no? I per tant, doncs, és una alegria, una gran alegria, una satisfacció, però sempre també et diré que porti una part d'una certa angoixa, no? Perquè tens aquesta responsabilitat de pensar que després doncs, has de seguir sent mereixedora, no?, del premi. O sigui, però estic molt contenta. Hi ha una vessant en aquest premi com de feminisme, de reivindicar la figura de les dones i sobretot dins del periodisme. Tu que portes tants anys, no sé com avaluaries tota aquesta trajectòria des de la situació on tu vas començar, quin joc tenien les dones i la que tens ara, si ha canviat molt o s'ha de canviar molt més? Bueno, ha canviat moltíssim, per sort, no? I gràcies a la feina que s'ha fet, no? I que hem fet homes i dones, i dones i homes, perquè és que a mi això sempre crec que és una cosa de tots, o sigui, que no és igual que no és només en benefici de les dones, sinó que és en benefici de tota la societat, no? Una comunitat i una societat igualitària, doncs també crec que per tant és una tasca conjunta, no? Que no podem fer només les dones. No? I ha canviat moltíssim. El que passa és que queda molt per fer, queda molt per fer i a més hi ha un risc greu de que podem anar enrere encara, no? Perquè sempre que hi ha s'avança, no?, amb una reforma, sempre hi ha una reacció de contrarreforma, no?, que intenta doncs frenar en aquells interessos que no estan d'acord i no volen, no?, doncs aquest progrés i per tant doncs ja dic que hem d'estar molt alerta. Però en la societat en general i en el periodisme en particular, doncs quan jo vaig començar érem dos gates i mitja, vull dir que es podien comptar, estic parlant de televisió i de reporterisme, no?, i reporterisme internacional. I ara, doncs, hi ha més dones que homes, no? Però en els llocs d'opinió i de decisió, doncs, no, encara no, en absolut, és una cosa paritària, que seria lògic, no?, en funció del percentatge de població, que és més de la meitat. Mira, et vull fer una pregunta així una mica com més personal. Tu que ets una persona que ha voltat per pràcticament tot el món, que ha estat a diferents indrets, ara estàs un altre cop aquí a Catalunya. Jo et pregunto, si no estiguessis aquí, on estaries vivint? Em costaria decidir, perquè jo soc molt mediterrània i la veritat és que necessito tenir el Mediterrà a prop, no? Però podria viure en qualsevol altre país del Mediterrà, és a dir, Itàlia, Grècia, en fi, són països que m'hi sento molt, molt còmoda. Però també és veritat que si me'n vaig ja doncs, a buscar altres llocs del món, doncs jo vaig passar una temporada extraordinària a Argentina, no? Tinc molts amics i doncs, també seria un lloc on si em perdo m'hi podeu buscar. On sí que puc dir que segur no em busqueu, doncs és, per exemple, la Xina, no? O sigui, doncs, que m'agrada molt com a país, però que no hi viuria. Vale, pues moltíssimes gràcies, Rosa. Doncs a vosaltres, i de veritat que agraïdíssima i, vamos, molt, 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 molt contenta. Merci.